Va, què vol dir ser lliure? No ho sé encara, però t'he fet cas aquesta nit, no he dormit gaire. He recordat una frase que deia molt el meu pare. Yo soy dueño de mí mismo. No és una paradoxa? M'ho preguntes? T'ho dic, és una paradoxa. Perquè si ets l'amo de tu mateix, hi ha una part de tu que necessàriament ha de ser l'esclava. Ben dit. La meva mare sempre el posava a lloc. Amb una mirada ell ja relaxava. Ella dominava la relació. No creus que en les relacions de parella hi ha una dialèctica com la de l'amo i l'esclau? No sé, com un joc de poders, una part que domina i una altra sotmena. Quin llibre em tiraries, ara? No, cap. Continua. No sé, hi ha com dues consciències, no? La consciència més dominant és la que estima menys, la consciència més dèbil és la que estima més. Estimar és mostrar debilitat. Clar. Clar, perquè un dels dos ho donaria tot per l'altre, i això el col·loca en una posició d'inferioritat. Perquè l'altra persona podria fer el que volgués amb ella. No, ja m'agrada aquesta reflexió, però... Però què? Però se'm confon el teu treball de recerca amb el que et passa amb la Tània. Què dius, tu, loco? Hi ha química entre vosaltres dos, no creus? Tu no t'atreveixes a fer res amb la Tània perquè et fa por perdre aquesta fortalesa que t'has muntat. Però de què parles? Quina fortalesa? Un escut que et protegeix del patiment. Per què creus que estimar és símbol de debilitat, Pol Rubió? Ja t'ho he dit. Perquè es pateix. I quan ha estat l'última vegada que una dona t'ha fet patir? Què vols dir? Pensa-hi, rumia. No vull pensar-hi perquè sembla que tu tens claríssim. De qui parles? De la teva mare. Cago en la puta, passes de la filosofia a la psicologia. Què fas? On vas? No et pots bellugar, no pots fugir. Et tinc lligat com un amo al seu esclau. Mira, no vull que em facis de psicòleg cutre. Ets un nen que quan va morir la seva mare va dir jo m'he d'enamorar? Per què? Perquè em tornin a abandonar i una merda. Prefereixo no patir. Com tu dius, col·locar-se en la posició de l'amo significa dominar la situació, perquè no necessites l'altra. Però no comptaves amb que arribaria la Tània, que està trencant aquesta màscara amb la que et sents protegit. T'encanta matxacar-me. Ets incapaç de reconèixer que sóc important per tu. Ningú ha volgut fer el treball de recerca sobre filo, només jo. Has pensat què faràs quan estigui fent la carrera? Acabaràs sent un profe amargat a qui ningú farà cas.